Hola. Hola, què tal? Noi, això serà una merda. Ningú no sap on anar. T'hem embarcat, Lluís. La Cati m'ha fallat. Davant la nodrida representació, els seus sentiments estaven dividits. Tantes coses els separaven d'ells. Ell havia començat a treballar abans dels 14 anys. En canvi, la majoria d'aquells nois i noies procedien de famílies benestants i havien pogut estudiar. No he llegit mai res teu. Em deixaràs sentir una cosa? Bé, què fem, va? Això està bé, sí, va, fem. Va, però a aquesta hora ara ja... Per què no anem a Vilamar? Calla, boig. Vols que et deixi la casa fet una merda? És igual, un dia és un dia. Sí, una nit és una... Calla, Lali, que me haces concebir las más locas esperanzas que diria con el tallado. Ai, Lali, que se't vol lligar. Va, a Vilamar! Sí, va, a Vilamar! Espereu-me, home! Què? Com està això? Ja està, ja. Sí? És igual. Un dia és un dia. Va, vinc a la taula. Posem la taula, bé? Va, sota, eh? Esperes que t'ajudo, Oriol. Va, ja, ja. Compte. Vull dir que no som pari, que estic completament assabentat. Lali. Què passa? Que m'ajudis a baixar uns discos que tinc a dalt. Són tangos. Tango? És per recordar la meva època. Vinga, home, vinga, que no ets pas tan bé. Merda. Ei, Lluís, que no va... La forta? No. Penses que si n'hagués tingut cap alguna vegada no seria tan optimista, oi? No ho diguis. Sí, suposo que sí. Calma. Calma. Ei. Ei. Escolta. La Pepita Plana s'ha marejat. L'han dut a dalt. Està ajaguda al teu estudi. Sí. Molt bé. La Magda i el seu marit se n'ocupen. Molt bé, molt bé. Està ajaguda. Pepita, Plana. Plana, la Pepita està ajaguda. Plana, Pepita. A veure, espera, a veure. No hauries de donar vergonya de fer aquests xistos. Et veig molt engrescat amb la Lali, eh? Où vas-tu? Belanqueni avec cette clef de chute de sang. Va, Pere, que estàs trompa. Quina incompetència poètica. No coneixen res.
Escolta, mira, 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 mira què faig, mira què faig. Oh, oh. Vols que ho torni a fer? Sí, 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 ara. Doncs torno a fer-ho. Ah. Has vist? Fabulós, fabulós. Ah, bé, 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 bé. Continui, continui. Arrivederci, Roma. Escolta, tu. Oi que ets en Lluís Martí, tu? Més aviat. Doncs escolta, tu, mira. És que he anat a tafanejar la cuina, saps? I veig que tens espaguetis. Com puc fer espaguetis? No et sap greu que em faci espaguetis, no, oi? No. És que ja ho veuràs, avui he sopat molt poc. I veig que aquí tot deu mama que és un content, tu. I tinc por de quedar fotut, tu. Que els facis al dente, tu. Vale, tu. Ja ho sé, nena. Prou que ho sé. I això encara em fot més. Oh, i que no s'emboliqui la troca. Vinga, no siguis cenizo. ¡Feliz año nuevo! ¡Feliz año nuevo! ¡Ustedes son formidables! Vinga a veure què porta la gabardina. Vinga, Artés, ensenya'ns això. Hola, trompa, ja vens a fer l'autoritat? Ja vens a fer l'amo de casa? Vés a fer punyeta. Hola, Lali. Què fas tu aquí? ¡Ustedes son formidables! Ei, Lluís. Ja saps que la Lali no es comença a posar to fins al quart? Fins al cinquè, passi exacte. Ensenya'ns on no siguis... Feliz año nuevo! Que n'ets d'impacient. Dóna'm un cigarret. Oh. Gràcies, Xata. Jo el que voldria... Ja m'ho imagino, va, va, ja. Va, anem a ballar. Ustedes son formidables! Que no voleu veure això que porto? Va, però ensenya'm una vegada. Ai, que n'ets d'impacient. Va, som-hi. Vinga, comença. Senyores i senyores, el gran Udini s'ha preparat. Ah, no siguis de l'altre. Nada en esta manga, nada en la otra. Et voilà! Contra la reacció! Vine aquí, dona, què passa? Home, que es compta del cul, aquesta tia. Encara no he robat el malic. Feliz año nuevo! Ustedes son horribles! S'ha fet mal? No, però la Magda els està fotent un rapapolvo de caldeu. Lali. Lali. Sí, Lluís, sí. Et quedaràs amb mi aquesta nit? Ja ho veurem. Ja ho veurem, ja ho veurem. Tonto. Sí, suposo que sí. Seguim sent espanyols. Per què ho dius? Perquè no hi ha ningú que faci el capviu cap a qualsevol habitació de la casa. Els més joves aquí es deixen intimidar pels més grans. Qui té gana? Distinguido público, després d'haver superat els petits incidents tècnics. El gos, el gos, el gos, el gos. Plorem el gran, plorem el sant i el gos. Patala mentre no hi fa res. Demanem el gran, preguem el sant i el gos. Patala mentre no hi fa res. El gran és indiferent, el sant és sant i el gos. Patala mentre no hi fa res. No hi fa res que sigui amic, no hi fa res que sigui bo, és cos. Patava el ventre, no hi fa res. No, jo dic no, riguem no. Nosaltres no som deixemos. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que
sabeu què li passa? Què? No, doncs resulta que el general de Gaulle està molt, molt preocupat per decidir on l'enterraran. Algú li suggereix. Mon general, jo proposo la tomba del soldat desconegut, sota l'arc del triomf. I ara, exclama el general, ni parlar-ne. Jo al costat d'un desconegut. Doncs miri, miri què li diu un altre. Què li semblaria ser enterrat als invàlids? Amb en Napoleó. Calli, home, calli. Moi, au côté, d'un senzill caporal. Au côté, au côté d'un senzill caporal. El tercer. Ja ho tinc, mon general. Que descansi a Jerusalem, al Sant Sepulcre. Els israelites estaran disposats a donar el permís si se'ls paga una suma... I ara, i parlar-ne, replica el general. Pagar una suma com aquesta, només per... Per 3 dies! Del Ebro, rumba, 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 rumba. El ejército del Ebro, rumba, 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 rumba. Dulce noche, tío Pastor. Tu se'n sembla? Sí. La matina, me sono sato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa matina mi sono sato, ho ritrovato l'invaso. Buon partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao.